càncer és un problema sanitari de primera magnitud. Els últims anys, des del punt de vista d'investigació i mèdic, hi ha hagut grans avançaments. Això suposarà que en els propers anys, en la majoria dels casos, esdevindrà una malaltia crònica. Això és una molt bona notícia. Però alhora, la longevitat de les persones suposarà que hi hagin encara més casos de càncer. I això demanarà un suport psicosocial cada vegada més important per a tot aquest col·lectiu de persones i les seves famílies. Com deia abans, cal lluitar contra la malaltia des del punt de vista biològic, però cal complementar-ho amb un suport psicosocial. És per això que des de fa 16 anys existeix Oncolliga, una fundació que té com a missió millorar la qualitat de vida de les persones que tenen càncer i les seves famílies. Quan una persona té càncer, més enllà de la malaltia, impacta en tots els aspectes de la seva vida i també en l'àmbit laboral. És per això que les empreses han de tenir polítiques i actuacions que puguin ajudar i acompanyar a les persones que tenen càncer en tot el procés de la malaltia. I és en aquest sentit on l'aliança entre empreses i Oncolliga pot ser un factor de millora de la seva qualitat de vida. I és en aquest context que Oncolliga té un conveni de col·laboració amb Foment del Treball per poder treballar tots aquests temes. El càncer és una malaltia que, a banda de tots els aspectes mèdics, transcendeix més enllà i afecta la persona malalta en les seves relacions familiars, en les seves relacions socials. També canvien aspectes laborals, aspectes econòmics, de recursos, habilitats, capacitats. I tot això comporta que la persona malalta hagi de fer una adaptació a la seva situació i hagi de desenvolupar una sèrie de recursos. No només el malalt, sinó també la pròpia família. Per tant, la malaltia té un impacte a la persona malalta i a la seva unitat de convivència. Oncolliga desenvolupa una tasca psicosocial per poder cobrir les necessitats de les persones amb càncer i dels seus familiars mitjançant uns serveis específics, gratuïts, que van dirigits i van adreçats a millorar la qualitat de vida i el benestar d'aquestes persones. El que fa Oncolliga és complementar altres serveis que existeixen al nostre sistema sanitari per poder arribar allà on, d'una manera més àgil i d'una manera més immediata, allà on la sanitat pública moltes vegades doncs, no hi pot arribar d'aquesta manera. Una de les línies d'actuació de la Fundació Oncolliga és l'atenció psicològica, que té com a finalitat ajudar les persones a adaptar-se a aquesta situació de malaltia i també ajudar a alleugerir el sofriment que comporta aquesta experiència, tant en la persona malalta com en els seus cuidadors. Des de treball social s'ofereix i s'orienta la persona en els diferents recursos, tant propis, recursos propis de l'entitat com externs, que estan a l'abast de la persona i que poden ajudar també a fer que bueno, doncs aquest camí que fa pujada doncs, sigui més planer. No? Aleshores, dins dels recursos possibles, doncs, entre d'altres, podem tenir l'orientació dietètica o l'orientació laboral. També s'ofereix unes pautes i un assessorament per cuidar la pell, que pot patir durant els tractaments. Un servei també d'atenció a domicili per millorar la qualitat de vida de les persones que estan en una situació més dèbil o més fràgil a casa seva i també un servei de voluntariat, entre d'altres aspectes, juntament amb el préstec de material clínic, per exemple. Els aspectes psicològics i socials són importants en el moment de gestionar-se no només durant el procés de malaltia, sinó també en una situació de dia a dia i d'estat de salut. Oncolliga realitza campanyes de sensibilització, d'educació, d'aquests aspectes per fomentar els hàbits de vida saludables. El Codi Europeu contra el Càncer recull tota una sèrie de recomanacions que van a fomentar precisament aquests hàbits de vida saludable, aquests estils recomanables, i per tant estableix tota una sèrie de recomanacions en quant a diferents aspectes, com poden ser, per exemple, el tema de l'obesitat, de l'exercici físic, aspectes com la protecció solar o l'exposició a altres situacions ambientals nocives, el tabac i sobretot també respecte als hàbits alimentaris.
Les recomanacions alimentàries per a la prevenció del càncer se centren especialment en la prevenció del sobrepès o l'obesitat. En aquest sentit, què és el que podem fer? S'aconsella seguir una alimentació especialment centrada en productes d'origen vegetal, fruites fresques, verdures, productes integrals i llegums. Cal recordar que per intentar disminuir el consum de carn, peix, també es poden combinar cereals amb llegums per obtenir una proteïna d'alta qualitat. Per tal d'evitar un excés de pes, és important deixar de banda els aliments que aporten moltes calories perquè contenen molt sucre o molt greix en petites porcions. Altres recomanacions no dirigides a l'excés de pes, però no menys importants, són disminuir el consum de sal, evitar l'alcohol i recordar que la beguda per excel·lència ha de ser l'aigua i, per últim, és important recordar que és millor menjar saludable que prendre suplements minerals o vitamines.